En el centre i sud de la península, l'Espanya seca, el domini de la mitjana i gran propietat agrícola va mantenir l'endarreriment secular del camp espanyol en base a dues realitats diferents. A la meseta o centre de la península, la modernització de les explotacions agrícoles topava amb els interessos dels propietaris agrícoles que arrendaven les seves terres als camperols, a curt termini i en petites parcel·les que donaven tot just per viure una família. L'arrendament a curt termini permetia als propietaris renegociar a l'alça constantment la renda o lloguer de la terra. Els camperols arrendataris, davant aquesta situació, no introduïen millores agrícoles a les seves parcel·les, ja que qualsevol augment de rendiments agrícoles o productivitat de la terra significaria un augment de la renda a curt termini al venciment del contracte. Dit d'una altra manera, el propietari seria l'únic beneficiari de la introducció de millores tècniques. Per això, els arrendataris practicaven una agricultura cerealística de subsistència destinada a l'autoconsum familiar. En el sud de la península, la concentració de la propietat en grans finques o latifundis, propietats de més de 200 hectàrees, va perpetuar el problema dels jornalers pobres sense terra. El gran propietari latifundista residia a Madrid o a les grans capitals i deixava l'explotació en mans d'administradors o capatassos que les conreaven, contractant jornalers o treballadors a sou per un dia o jornada. Els grans propietaris, sovint antiga aristocràcia com els ducs d'Alba, Medinaceli o Medina Sidònia, grandes d'Espanya, no tenien cap interès en modernitzar les seves explotacions, només en obtenir el màxim de benefici amb la mínima inversió, cedint l'administració de les finques a homes de confiança que rendien comptes. Si la collita era bona, els capatassos contractaven els jornalers, sovint per famílies senceres, per unes poques setmanes. Sovint, els pagaven una part en metàl·lic i l'altra en espècies. Amb aquests ingressos s'havia de viure tot l'any. Enemistar-se amb el senyorito o el propietari significava morir-se de fam. La situació dels jornalers era més que de pobresa, de misèria extrema. La dependència dels propietaris i cacics era absoluta. D'aquí que les revoltes camperoles i les ocupacions de finques fossin habituals durant tota la segona meitat del segle XIX al sud d'Espanya.